Menys producte i preus més alts. Aquest és l'impacte que la sequera podria tenir als camps de conreu i a les nostres taules. Els pagesos de les cinc sènies es mostren preocupats per l'efecte que la falta de pluja està tenint al camp. És el cas de Marc Pruna, que explica que, tot i que l'impacte més immediat ja es pot veure en grans plantacions de Tarragona o Lleida, on molts camps de cereals quedaran sense sembrar, també afecta a petites produccions com la seva, on la sequera fa que les plantes produeixin menys. L'aigua de pluja, a part de dir que en rega, té més beneficis, perquè aquesta aigua que cau de pluja és una aigua que és neta, no porta res. Llavors, què passa? Ens neteja les plantes, treu aquesta pols que ha anat acumulant de molt de temps sense ploure. Per tant, diem, quan aquesta planta pugui treballar millor, perquè li ha millorat les seves condicions, la planta ens produirà molt més. A part, ens neteja una pluja que sigui una mica considerable, ens neteja una mica la terra d'aquests elements que la planta no acaba de voler, no? Que no necessita, doncs aquests elements ens marxaran. En el seu cas, la falta de pluja també s'ha notat a la factura elèctrica, ja que la bomba ha de treballar més per extreure aigua del pou i dedicar-la al rec. Un increment de la despesa que se suma a altres, com la pujada de l'energia, el combustible o els adobs, i que manté disparat el cost del procés productiu. Bueno, és que portem ara un parell d'anys degut, per un motiu o per un altre, a electricitat cara, combustibles cars, tot això ens ha augmentat. A la part venim, que no només el que és directament nosaltres, però clar, nosaltres hem de comprar els adobs, un increment brutal, estem parlant d'un 40% en adobs nitrogenats, les llavors són més cares, vull dir, tenim un increment de tots els consums que nosaltres necessitem per produir un enciam o un tomàquet o el que sigui, se'ns han augmentat. En el seu cas, com en la majoria de finques de les cinc sènies, les restriccions de rec aplicades per l'Agència Catalana de l'Aigua aquesta setmana encara no han arribat, ja que s'abasteixen de pous propis. Tot i això, en moltes d'aquestes plantacions ja fa temps que fan servir tècniques com la cinta gota a gota o la microaspersió per reduir el malbaratament d'aigua.